dius? A veure... Ai, Déu meu, sí que és un ou. Sí que és un ou, sí. Tireu endavant. Sisplau, trobem l'hotel sense que ningú obri el mapa, sisplau. Jo crec que anem bé, Jo crec que anem bé. Jo crec. Almenys fem alguna divertit. Molt bé, molt bé. Home, t'ha dit. Nois, que L'hotel sense mapes. No, avui tu i jo anem a trobar-lo. Anem a trobar-lo. Puc tirar una pista? Nois, sabeu què podem jugar? Arribar al pis sense Google Maps. Tio, és imbècil. És un moment molt maco. Feu-me cas. Feu-me cas. De cop s'estan anant endarrere, patina de flor, pum, horitzontal. Tal qual. Ha sigut la tangent. Sembla de Canal 33. Impacto. Vale, imagina't que et tires del terra per anar a fer una flexió, però ja els braços et fallen. Rotllo, i no hi ha braços. No, en sèrio? Uau. Però has Clar. Sí que és veritat, donem-li mèrit al paviment aquest, perquè aquest terra... I allà mullat, és que ha trepitjat aquell xarco. Sí, o sigui, la prova del terra, està mullat, és aquest terra. Esquivolosa. I aguanta la càmera. Ara sí, Carlissuà, sisplau, dona'm el testimoni de la teva hòstia. Rotllo, què és el que tu senties en aquell moment, rotllo? Sentia. Era... O si més no... Rotllo, bueno, això, o sigui, què t'ha passat? Me caigo en el terra. Vale. És el que ho ha vist tot. Realment només hi ha una persona que ho ha vist. Qui ho ha vist tot? Dios. Sí. És veritat, és puta veritat. Preguntes, vale. No, Albert, pregunta. No, jo no. Home, l'estàs entrevistant? Jo el micro, només. Miqui, pregunta. Escolta, senyor, existeix una cosa, és que la separació entre la carretera com a tal i la cera molts cops no existeix, per això existeixen adelantaments, perquè tot el paviment forma part d'un. Per això s'avança en circumstàncies que no es podrien avançar en altres llocs. Per això estan les voreres de diferents... No. Ensenya el paviment. Vull que grava el paviment. Tampoc s'aprecia del tot, però sí. És adoquinat. O sigui, sí. Nàpols és adoquinament pur i dur, tot el rato. Sí. Tot el rato. I a més defineix molt més el que és la ciutat. No està sola, tio. De la poca cohesió grupal que hi està havent, tio. O tots seguim el rebanyo o tots ens dispersem, però mitges tintes no. Tu, cabron, digue'm que hi ha un puto cotxe, tio. Digue'm que hi ha un puto cotxe, tio. Estaves tirant enrere. Clar, jo estava gravant el disco. Pensava que hauria d'haver vist l'extra. Es veurà la turbulència, no? Home, si es veurà.